El tema del silenci reflecteix molt bé la por que durant, fins que inclús passa la mort del dictador, molta gent tenia per tota la violència institucional que s'havia aplicat a represaliats. Soc Carles Vendrell Carbó, soc net de Bernardo Carbó Fuset, que va ser alcalde de Sueca des de mitjans de novembre de l'any 1936 fins al final de la Guerra Civil. En aquella època, tan dramàtica i convulsa, el m'abuelo, en este cas, va ser elegit president del Consell Municipal per la resta de components, de regidors de l'Ajuntament de Sueca, per unanimitat, donat que es tractava d'un home d'un caràcter bastant moderat i conciliador i amb certa capacitat per arribar a fer que les parts arribaren a punts comuns. Puc dir que durant els anys que el meu avi va ser alcalde de Sueca no van haver delictes de sang ni van haver situacions com se produïren en altres pobles de violència o d'atemptats contra les persones o les seues propietats. De fet, durant aquest temps jo voldria destacar també no sols la tasca que realitzà el meu avi, sinó també la que realitzaren tots els seus companys del consistori. No oblidem que durant un temps, mentre València va ser la capital de la República, teníem en la zona costera del nostre municipi les ambaixades dels països més importants, com els Estats Units o la Unió Soviètica, i al mateix temps Sueca era un punt de referència en la rereguarda del conflicte, donat que teníem també l'hospital militar, en aquest temps ubicat en l'asil dels ancians. O sigui, en general, tota una sèrie de coses que donen una certa rellevància a la tasca realitzada tant per Mallallo, com a alcalde de Sueca, com els seus companys regidors. En aquest sentit, clar, al finalitzar la guerra, millor dit, al perdre la guerra, el meu avi va ser detès, va ser condemnat a mort per un juís sense cap garantia legal, conforme totes les causes sumaríssimes que el dictador va imposar en tot el territori, i emparant-se en que havia comès un delicte contra la rebel·lió. Ahir vaig fer la matisació de que en aquell temps s'inventaren, el mateix Serrano Suñer ho va dir, s'inventaren una llei que era al revés, o sigui, declararen rebels els que havien mantingut l'ordre legal. Va estar tancat en la presó. Mentre estava tancat en la presó, el torturaren, feren diversos simulacres d'afusellament, com molt bé queda plasmat en el llibre Un estiu devastador, de Guillem Cortés, l'escena esta, bastant dura, entre altres. En Sueca es va produir en aquell temps una iniciativa de gent que va fer valdre de distintes formes davant del dictador que gràcies a m'abuelo s'havien evitat molts delictes de sang en el poble, que s'havia pogut conservar coses tan importants com l'arxiu
l'arxiu municipal, l'arxiu històric, l'arxiu notarial, l'arxiu judicial i els registres civils de la propietat. Això, entre altres coses, a banda de salvar moltes vides per la seva intercessió davant dels elements violents que, com en tota situació greu, sempre poden produir-se. Degut a això, el dictador el va indultar, indultar en el sentit de commutar-li, millor dit, la pena de mort per reclusió perpètua, i va continuar tancat en la presó Sant Miguel de los Reyes. Després, en l'any 43, com canviaren esta, va haver, a partir de tot el que s'havien mobilitzat algunes persones en el poble, va haver un nou xui i canviaren esta llibertat, esta cadena perpètua realment, per una situació de llibertat vigilada. En el 43 va poder eixir de la presó i va estar desterrat durant un temps en el Cabanyal, on la meva família, concretament la meva iaia, la meva mare i els seus germans, eren 7 fills, el que en aquell moment tenia, pues, van estar allí vivint en ell en el Cabanyal per evitar represàlies. Tinc que dir com a nota també molt desagradable que l'any 41, estant meu abuelo tancat a la presó, morí la seva filla major, Concha. En 1943 se li va fer un nou xui en el qual l'abogat aportà pues, distintes proves documentals sobre les actuacions que ja havia realitzat i, com he dit, se li va commutar, se li va canviar la pena per llibertat vigilada, més una sanció econòmica de 6.000 pessetes, que pel temps eren molts diners, i que va acabar de pagar, li aconseguir pagar en 4 parts i acabar de pagar-ho en 1956. En 1947 ja passa la situació, s'acaba aquesta condena de llibertat vigilada, però jo puc donar constància de que fins que va morir en l'any 1972 ell va ser una persona en la que en certa forma hi havia un control per part del règim sobre ell a través de les seues forces, i jo puc dir també que ho he viscut, perquè quan ell va morir jo anava a fer 14 anys, entonces nosaltres hem viscut els nets, que som 10 nets, els que va entendre, nosaltres mai hem sentit parlar d'aquestes coses allí mentre el meu abuelo vivia, i els nostres pares ben poc. O sigui, el tema del silenci reflecteix molt bé la por que durant, fins que inclús passa la mort del dictador, molta gent tenia per tota la violència institucional que s'havia aplicat a represaliats, o en general a tot el món. En aquest sentit, puc dir que m'abuelo pues, va patir la tortura física, tortura psicològica i una espècie de tortura social, en el sentit de no poder fer allò que ell havia cregut convenient.